El reportatge. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. La doble nacionalitat és una realitat cada cop més present a Catalunya, on milers de persones viuen entre dues identitats jurídiques i culturals. El fenomen no és nou, veu de l'exili republicà, dels vincles històrics amb l'Amèrica Llatina i, més recentment, de l'arribada d'immigració i de la globalització. Però què implica realment la doble nacionalitat? Qui pot tenir dues nacionalitats i com es regula? A l'estat espanyol, la doble nacionalitat no és un dret universal, sinó que depèn de convenis bilaterals i de la legislació interna. La Constitució de 1978 permet comptabilitzar nacionalitats i el Codi Civil fixa les regles generals. Espanya té acords amb països iberoamericans, Andorra, Filipines, Guinea Equatorial, Portugal i França. En el cas francès, que és especial, l'acord signat el 2022 permet que catalans de la Catalunya Nord o descendents d'exiliats puguin mantenir les dues nacionalitats sense renúncia. La nova llei de memòria democràtica ha permès que molts fills o nets d'exiliats catalans a fora de l'estat espanyol puguin recuperar la nacionalitat. La doble nacionalitat per residència a l'estat espanyol és la més sol·licitada. Per obtenir-la cal en general haver viscut de manera legal, continuada i immediata durant els 10 últims anys en el país. Aquest termini es redueix en alguns casos, 5 anys per a persones refugiades, 2 anys per a nacionals de països iberoamericans, d'Andorra, de Portugal, de Filipines, de Guinea Equatorial o persones d'origen sefardita, i 1 any per a nascuts a Espanya, descendents directes d'espanyols, persones sota tutela o acollida legal d'espanyols durant 2 anys seguits, que estiguin casats amb un ciutadà espanyol des de fa almenys d'1 any. Una de les grans avantatges de la doble nacionalitat espanyola és que obre les portes de la Unió Europea. Les persones que obtenen el passaport espanyol no només són reconegudes com a ciutadanes de l'Estat, sinó que també adquireixen la ciutadania europea amb tots els seus beneficis. Llibertat de moviment, dret a viatjar, residir i treballar a qualsevol dels 27 països de la Unió Europea sense visats ni permisos especials, accés laboral, possibilitat d'opositar llocs de treball públics de tota la Unió i de competir en igualtat de condicions al mercat laboral europeu, educació i beques, reconeixement d'estudis i facilitats per accedir a programes universitaris, com l'Erasmus+, protecció consular. En països on Espanya no té ambaixada, qualsevol ciutadà espanyol pot rebre assistència dels consulats d'altres estats membres. Mobilitat estudiantil i professional. Els convenis de titulacions i la circulació de professionals faciliten la integració en sectors com la sanitat, la recerca o la tecnologia. És per això que molts migrants residents a Catalunya, en aconseguir aquesta doble nacionalitat, no només asseguren el vincle amb l'estat espanyol, sinó que guanyen accés directe a una comunitat de 450 milions de persones. Per obtenir la doble nacionalitat cal seguir el procediment establert pel Ministeri de Justícia del Govern espanyol. Els tràmits es poden iniciar a través del seu portal web oficial cd.mjusticia.gov.es, on es poden consultar els requisits, descarregar els formularis i sol·licitar cita prèvia al registre civil corresponent. La documentació varia segons el país d'origen, però en tots els casos cal acreditar residència legal i continuada, així com haver superat proves de coneixement de la llengua i la societat espanyoles. Ara bé, no tots són facilitats. Si un espanyol adquireix una nacionalitat d'un país sense conveni, per exemple als Estats Units o Alemanya, la llei estableix que hauria de renunciar a l'espanyola. També hi ha una condició: els fills espanyols nascuts a l'estranger han de declarar la voluntat de conservar la nacionalitat abans dels 21 anys. Si no, la poden perdre. Les xifres, segons la INE, declaren que un total de 252.000 persones migrants van obtenir la nacionalitat al 2024. Els col·lectius més nombrosos són marroquins, veneçolans i colombians. Catalunya i la Comunitat de Madrid són les que més registres de nacionalitat van obtenir segons les últimes dades, amb quasi 70.000 i 50.000 respectivament. Malauradament, l'accés a la segona nacionalitat espanyola desperta alguns dubtes encara, fet que fa que la seva obtenció es pugui veure endarrerida en la majoria de casos.
Un dels motius a l'hora d'afavorir a la segona nacionalitat és, sens dubte, la recuperació de la memòria històrica entre països i la voluntat d'obrir oportunitats a les persones que únicament, per qüestions geopolítiques, tenen una vida molt més complexa i injusta.